Què tal, com estan? Avui expliquem al diari Ara, en una pàgina que firma el Toni Padilla, que la guerra torna a trucar a les portes d'Odessa, una ciutat preciosa que va ser dissenyada com un gran balneari, obert al mar per gaudir de la vida. Una ciutat d'òpera, de cultura, on ciutadans que parlen rus s'exposen a un setge per part de l'exèrcit rus. Odessa és la tercera ciutat d'Ucraïna, és el principal port d'aquest país al Mar Negre i és a 200 quilòmetres del front de guerra. I a Odessa hi ha l'enviada especial de l'Ara, Cristina Mas. Cristina, bon dia. Hola, Toni, bon dia. M'imagino que no has pogut fer gaire turisme i veure les belleses d'aquesta ciutat. Tenia moltes ganes d'anar a veure l'escalinata del Potemkin, però està blindada darrere les barricades que han construït els militars, només accessible a l'exèrcit. Quina és la situació de la ciutat? Hi ha menjar, hi ha medicines, teniu wifi, la gent està fugint? A veure, la situació és d'una ciutat absolutament en alerta, absolutament angoixada, però també que es prepara per resistir. Hi ha toc de queda molt estricte a partir de les 7 de la tarda amb les milícies de la defensa territorial, que és aquest cos de civils que ha organitzat el govern ucraïnès, que patrullen pels carrers, diguem-ne, a la caça o buscant possibles infiltrats russos que hagin arribat aquí fa dies i que puguin generar aldarulls o provocacions. Hi ha, el centre de la ciutat està absolutament barricat amb diverses línies, no? No ens deixen fer fotos, però l'edifici de l'òpera, que és absolutament espectacular, té diverses línies de barricades, de sexterrers i d'aquestes vigues que solden en forma de X, doncs, per frenar l'avenç dels tancs. El que es tracta és que, si hi ha un desembarcament rus, no puguin arribar a ocupar els edificis de les institucions, l'Ajuntament, el govern regional, com va passar, per exemple, a Kherson l'altre dia. Hi ha el que són restaurants i tot això està tancat. L'altre dia vam veure una barberia que havien posat plàstics a la finestra, doncs, perquè no es veia que estaven treballant a dins. Als supermercats hi ha estat i hi ha menjar suficient de totes menes. Com que no hi ha restaurants oberts, a més, els súpers s'han posat a fer menjar preparat ja, que et pots endur. Què més us explico? Només es poden retirar 30 euros al dia als caixers. Tenim l'equivalent a 30 euros i en llargues cues als caixers. A les gasolineres es continuen obertes, però hi ha també llargues cues per omplir els dipòsits. Hi ha un ambient d'absoluta tensió. Però hi ha el patró aquest també de dones i nens marxant i homes quedant-se? Correcte. Mira, jo, el noi mateix que estem treballant junts, que em fa de traductor i de conductor per aquí per la ciutat, ell va marxar amb la seva família a la frontera amb Moldàvia a deixar les dones i les criatures, l'àvia, la mare, les germanes, les cosines i els homes s'han quedat. En el cas d'aquest noi, ell volia sortir i no el van deixar perquè està en edat militar, eh? Vull dir que potser alguns homes també haurien marxat. Però no hi ha un èxode. Jo ahir vaig estar a l'estació de trens i era una situació, podia ser una estació de trens en dia d'operació sortida, a veure si ens entenem, de vacances, eh? No hi havia una situació de caos o de... I hem estat entrevistant molta gent pel carrer, també dones, ahir una psicòloga, una advocada, una mestra, que em deien que elles no pensen marxar, que no pensen deixar que aquesta ciutat s'enfondi, no? Avui firmes al diari un reportatge titulat Parir en plena guerra d'Ucraïna. Mares i nadons són en un refugi subterrani a la maternitat d'Odessa mentre sonen les alarmes antiaèries. Quin és el sentit que vas percebre de l'episodi que vas viure a la maternitat? Doncs mira, Toni, en primer lloc, que això és una situació totalment imprevista per la gent, no? Vaig estar parlant amb dones que van decidir quedar-se embarassades, tenir un fill, no? Quan al seu país hi havia pau i que mai s'haurien imaginat que el seu fill naixeria en un país en guerra, no? Et diu molt d'aquesta realitat que ha fet a tothom per sorpresa, d'aquestes vides que tenien un camí, un pla, no? I que han saltat absolutament pels aires aquests últims 12 dies d'invasió. També em va frapar molt la serenitat de les mares, Toni, perquè, no? Acabes de parir, tens un nadó a les mans, comencen a sonar les sirenes antiaèries, amb silenci, amb calma, amb tranquil·litat, reposadament, intentant que el teu fill, no? Sí.
pateix que el menys possible, doncs baixes al refugi i mires d'abraçar-lo i d'estar tranquil·la, no? No, hi ha molta literatura a propòsit del que som capaços de fer i no ho sabem, però que és millor que no ens posin a prova i no ho haguem de demostrar, no? Però aquesta és una altra història. T'asseguro que cap d'elles tenia cap ganes de ser formes en aquesta prova, evidentment. Per això. Escolta'm, aquests dies, aquestes últimes hores, estem molt colpits també per les imatges dels morts civils. Hi ha una fotografia que s'ha popularitzat, que és la d'un cos cobert per una manta al costat d'una maleta, com la que fem servir per posar a la cabina d'un avió quan sortim de cap de setmana. I per tant, aquí és clar doncs, que l'exèrcit rus deu estar treballant contra la moral dels ucraïnesos, és a dir, us arrasarem, diguéssim. I de l'altra banda, s'estava també pendent que aquest matí quedessin almenys oberts durant algunes hores els passadissos humanitaris. Suposo que per això també, perquè marxin i els russos puguin ocupar les ciutats. Com ho veus? A veure, el que està clar és que jo aquí, tal com veig a la gent, si no aconsegueixen buidar les grans ciutats de gent, l'ofensiva russa es va empantana. És a dir, una cosa és un escenari de bombardejos, d'arrasar. Evidentment, l'exèrcit rus és capaç d'això i de molt més. Ja ho hem vist a Síria. A Síria vam veure com bombardejaven hospitals que tenien les seves coordenades donades a l'ONU per identificar-se i que van ser sistemàticament bombardejats. Per tant, això sabem que ho poden fer. Però entrar a les ciutats i controlar-les, fer-se amb el control de la situació, és una mica la diferència entre vèncer i convèncer, no? O la diferència entre realment tenir control del territori és molt gran, no? Mireu el que ha passat a Kherson. Kherson va caure fa uns quants dies i encara ahir la gent va sortir al carrer a cridar contra els soldats russos i a dir-los feixistes, no? Per tant, la pel·lícula que jo em faig del que està passant en aquella ciutat és que efectivament els soldats russos han controlat les institucions, controlen els centres de poder, tenen la ciutat encerclada, però la gent a dintre no l'estan controlant, no? Aleshores, jo pel que he dit dels corredors humanitaris, actualitzeu-me si hi ha alguna informació a última hora, però crec que els corredors humanitaris són cap a territori rus. Per tant, el que estem veient és una nova operació de propaganda perquè les televisions russes puguin emetre imatges de civils sortint del país, suposadament perseguit per aquest règim nazi que el govern de Putin no para de dir que és un govern nazi quan és un govern presidit per un jueu que, a més, és russòfon. No? Per tant, ara estem molt amb la lògica de propaganda. Jo crec que els moviments militars també tindran a veure amb això. Una última qüestió, Cristina. Quan parles amb gent d'aquí i t'identifiques com una periodista de Barcelona, per tant, d'un país de la Unió Europea, et retreuen alguna cosa? Què et diuen? Mira, primer, Toni, deixa'm fer el comentari, però aquí tothom coneix Barcelona, tothom coneix la situació política a Catalunya, el conflicte polític a Catalunya. M'ha sorprès moltíssim. Et parlen de que han estat a Cadaqués, a Lloret de Mar, a Barcelona, fa molts pocs dies, eh? Estic parlant de... Sí, sí. No, és una situació que et frapa molt. De dir, no, si jo vaig estar a Barcelona fa 3 setmanes, no? I m'encanta la Rambla i la Bodegueta, no? És impacta, això, eh? I llavors són oberts, són molt conscients que és molt important que l'opinió pública europea entengui bé el que està passant aquí i que no segueixi la propaganda russa, d'alguna manera. Jo els he ensenyat les fotografies de les manifestacions que s'han fet a la plaça Catalunya i a la plaça Sant Jaume aquests dies i senten molta, molta empatia i sí que hi ha aquesta idea de sabem que Occident no posarà aquí soldats a morir per nosaltres, sabem que Occident no està disposat a lluitar aquí, però doneu-nos l'oportunitat de defensar-nos uns altres, no? I per això necessitem armament, no? És una mica aquesta idea de... I també aquesta idea de som una mica l'escut d'Europa, eh? Perquè si Ucraïna cau, la pregunta és qui serà el proper. Doncs deixem aquesta pregunta com a final de la crònica. Moltes gràcies, Cristina, des d'Odessa, i ja saps que qualsevol cosa tornem a entrar en contacte. Gràcies, Toni. Estem en contacte. Merci. Bon dia. Bon dia.